segons explicava un dels companys, va tenir una idea aquest estiu, va dir, ostres, seria molt xulo poder demostrar les nostres idees fent classes el dia 12 d'octubre. Després, ell mateix se'n va adonar que fer classes el dia 12 d'octubre no era possible, perquè és un dia festiu, el calendari escolar és prescriptiu i no ens el podem saltar, però sí que seria possible fer tota una sèrie d'activitats alternatives i reivindicatives. Ho van fer prou bé com per assegurar-se que el recolzament de l'alumnat era majoritari. Per tant, van passar per les aules, van recollir 380 alumnes, els 520 alumnes que tenim al centre, i només en aquell moment, quan estaven segurs de tenir el recolzament majoritari de l'alumnat del centre, em van presentar la proposta. Quan vam saber del que muntaven els alumnes de la Llauna pel dia 12, ens va semblar una magnífica iniciativa i bé, també tenim la sort de comptar amb alumnes i exalumnes de la Llauna en els Joves d'Òmnium, i ens va semblar que havíem de donar-hi suport, que havíem d'ajudar, de portar el nostre gra de sorra aquí en aquests actes. Estem molt contents de l'aportació tant d'Assemblea Nacional Catalana com a Òmnium Cultural. Penso que el departament no s'ha mullat com caldria, malgrat se suposava que estava en el mateix vaixell. A més, em van insistir molt en que era responsabilitat penal, no civil. Llavors, en aquest moment, no vam dir cap problema, demanem el suport a Òmnium Cultural, demanem el suport a Assemblea Nacional Catalana. Totes dues institucions van donar tot el suport. Des d'Òmnium no és la primera iniciativa escolar que participem, ja que hem participat en jornades culturals de diversos centres de Badalona i, a més, en l'àmbit de cohesió ja participem a la Releu Contes al districte de La Pau. Hem de presentar un treball de recerca i va semblar bastant interessant, i aquí t'explica tot a Catalunya, el que està passant sobre la independència. Aquest documental ens ha agradat molt, estava molt ben elaborat i estava molt ben explicat tot, i ens ha semblat molt bé el que ha fet el segon de batxillerat d'aquest institut, venir avui aquí al Dia de la Hispanitat. La valoració ha de ser forçosament molt positiva, ha tingut molt més ressò mediàtic del que esperaven. Commemora una data en què milers de d'orígens del continent americà van ser assassinats per les tropes de l'Imperi Espanyol.